Ara, el primer que has de fer és llegir l'equip, vale? Que llegeixi la informació dins de l'equip per seguretat, d'acord? Perquè així et guardes el fitxer i ja no tens problemes de pèrdua de programes, ok? Vale, quan hagi acabat, te'n vas aquí a contactes i veuràs que contactes i tens que tenir només els TGs. Baixes fins baix, només TGs i prou. TGs de el que sigui. Vale? I a contactes ham ho tens que tenir 8. Ok? Selecciona 128 per si vols portar totes les dades. Vale? Tant indicatiu com població com tota la mandanga. I busques el fitxer on hi tens el... I en aquest cas agafo i carrego només EA3 i Charlie 3. Ok? Ho veus? EA3, Charlie 3, també hi ha algun EA6 i algun... no, els EA6 són tots. Algun EA5 també, conegut, i para de comptar. Vale? Única i exclusivament, perquè jo no vull tenir canadencs ni hòsties en vinagre, vale? Veus allà els EA6 i algun EA5. D'acord? Ara simplement has de fer escriure. Aquí, pam. Vale? No ho faig perquè no em cal. Estarà uns 3 o 4 minuts. Quan acabi s'apaga l'equip. L'equip s'apaga. Bueno, ho faré perquè ho vegis com es fa. Simplement apretes escriu, vale? El micròfon mira el que fa, pam, i mira l'equip el que fa. Que es vegi. No es veu bé el número, vale? Arribar al 71. Quan arriba al 71, s'apagarà. Vale? L'equip s'apaga. I ja el tenim fet. Veus? Mira, no se m'ha apagat a mi ara. Quins collons. Bueno, doncs en principi ja ho tinc fet. Si ara me'n vaig al DigiOne i transmeto, em té que sortir el format. Ho veus? Ja està, n'hi ha més que això, ok?